dic Enric Montaner Guillem. Dels 16 anys que treballo, primer a la cooperativa de Marçà, a les neteges i Vermà i tot això, i llavors quan ja vaig fer els 16 anys i em van posar a treballar a la terra. Jo sóc Ricard Rull, actualment sóc el president de la cooperativa agrícola Falset Marçà. La cooperativa de Marçà es va fundar el 1912 i la de Falset se va fer el 1917. Fins que es va arribar al 1999, que les dues cooperatives llavors passaven un moment delicat, i se va parlar i es van fusionar fent una cooperativa de segon grau, i actualment doncs, aquí al celler fem tot el vi dels dos pobles, i a Marçà tenim l'altra cooperativa, doncs, que l'altre edifici que fem el molí. Fem l'oli i també portem els fruits secs. Llavors s'acollien molts raïms allí, o sigui, érem tots pagesos, tothom treballava la terra aquí llavors, i es collia molt. En aquella època s'acollia molt, però érem molts pagesos. Ara no queda ningú de pagès. Actualment la producció és molt baixa, allí amb un celler sol fem la dels dos pobles, doncs a la Junta es van reduir gastos i s'ha anat subsistint fins ara. Avui en dia tenim una cooperativa que la tenim sanejada, arrosseguem algun deute encara de temps atrás, dels temps enrere, però estem al dia pràcticament amb tot. Doncs això doncs, mos fa veure el futur amb molta il·lusió.